Hola gent, avui intentarem connectar a l'equip al PC, a l'FTM100, clar, deia això, ok? Ja el tenim aquí i està connectat al cable. Bé, el primer que farem serà anar-nos a comunicacions i escollir el port. Vale, clicem aquí, l'únic que em surt a mi és el 5, per tant, determine i el tenim sintonitzat. Tornem a les comunicacions i fem get data from FTM100. Ara és quan anem ens surt el menú, és quan anem a l'equip. A l'equip hem d'apretar la tecla disp més d'un segon i anem a l'opció 13. Val? I clone, 7. Tornem a apretar disp un altre cop. Disc radio order. Ara anem aquí i li diem OK. I aquí també li diem OK. Val? S'ha de fer molt ràpid, això, Si no, no funciona. S'ha de fer molt ràpid, si no, no funciona. I ens entren totes les dades de l'equip. Veieu? L'equip ens està dient això. L'opció 2 és per fer al revés. Passeu del PC les dades al... Ja tenim totes les dades aquí. Podem anar a settings i canviem indicatius, canviem el que vulgueu. Val? Recordeu que heu de canviar l'indicatiu del code plug que ve d'origen. D'acord? Un cop el tingueu canviat, aneu aquí i s'ha acabat el bròquil. Val? Simplement repetir l'operació és tan fàcil com anar per passar-lo a l'opció 2 amb el moderador de freqüència, passar el 2 i en el programa aneu a comunicacions, send data, val? El mateix, opció 7, opció 2 i apretar l'OK. És tan fàcil com això. A veure si us ha servit. Se li ha de dir OK, sempre s'ha de confirmar i som-hi serem. Ja està escrivint. Ara escriu el mateix que tinc en el PC. Rebent. Està enviant les dades del PC a l'equip. Arriba al 100%. Ja tindrem les dades reintroduïdes a l'equip. En aquest cas, el meu, doncs ja els hi tenia, són les mateixes. Però ja tindrem l'FTM100 programat sense utilitzar la micro SD, que és una altra opció, amb el cable que ens ve de sèrie. Val? L'equip ara reseteja i ja s'engega normal. Molt bé, nois, que vagi bé. A veure si us ha servit d'ajuda. Adéu, adéu.